Picó y Poveda Dentistas, Ortodoncia, Estética Dental, Odontopediatría, Odontología General, Implantes, Cirugía. Picó y Poveda Dentistas en Avenida Juan Carlos I, 59 bajo, en Ibi, Alicante. Jornada Focus Pyme y Emprendeduría Comunitat Valenciana. 28 de setembre en el edifici Ágora d'Alcoi. Com atraure talent, ocupació de qualitat i equips feliços. Inscriu-te en www.cialcoi.emprenemjunts.es. Organitzen CI Alcoi València i l'Ajuntament d'Alcoi, amb el finançament de la Generalitat Valenciana mitjançant l'IBACE. Tres mil razones para comprar en nuestro comercio. Visita el comercio de Alcoy y pide por cada compra un boleto para participar en el sorteo de un premio de 2.000 euros y de otros dos de 500 euros para canjear por cualquier producto de los establecimientos alcoyanos. Los primeros 1.000 participantes tienen regalo seguro. Del 25 de septiembre al 21 de octubre en el comercio de Alcoy. Los boletos se pueden depositar en la Cámara de Comercio, en el INCUP o en cualquiera de los tres mercados municipales. Organizan Cámara de Comercio de Alcoy y Diputación de Alicante. Calzados Cristi, desde 1967 ofreciéndote los zapatos que mejor se adaptan a ti con gran selección de marcas. Visítanos. Personalizamos tus zapatos para eventos. Sé única. Transportes turísticos de la isla de Tabarca. Salidas diarias desde Puerto de Santa Pola. El recorrido más corto para llegar a la isla. Realice el viaje en nuestros confortables catamaranes con visión submarina. Además, servicio de lancha rápida. Santa Pola-Tabarca, en tan solo 10 minutos. Visite la isla de Tabarca, otra forma de disfrutar el mar. Heladería Chambit, en Avenida de la Constitución y Avenida de la Paz de Onil, con el mejor helado artesano. Refréscate con nosotros con los mejores productos naturales y la mejor elaboración artesanal. Recuerda, en Avenida de la Constitución y Avenida de la Paz de Onil. Calidad, sabor, el buen helado artesano en Heladería Chambi. Materiales de construcción Cervantes, desde Castalla para toda la comarca. Disponemos de todo tipo de materiales de construcción. Materiales de construcción Cervantes. Hidráulicas La Folla, obra civil, fabricación de hormigón, gestión de residuos de construcción y demolición y retirada de amianto. Hidráulicas La Folla. Luz Oil, su gasolinera low cost en Castalla. Todos nuestros combustibles están aditivados con Biotech, que le proporciona un mayor ahorro en el consumo de combustible superior al 4% y un mejor rendimiento y lubricación del motor de su vehículo y eliminación de carbonilla. Luz Oil. Maramat, artes gráficas y papelería industrial. Impresión offset, con sistema de control de calidad mediante visión óptica del pliego. Troquelamos con troqueles magnéticos de máxima precisión con sistema de expulsión de recortes. Nueva adquisición de una máquina de pegado de estuche en pequeño y mediano formato. Maramat,
Artes Gràfiques i Papeleria Industrial en Polígono Industrial d'Onil. Hermanos Guill, materiales de construcción, con 40 años en el sector. Estamos en carretera de Alicante, kilómetro 1,5 de Castalla, donde encontrarás todo tipo de materiales para la construcción o rehabilitación de tu vivienda. Hermanos Guill, materiales de construcción. Si eres propietari d'un habitatge, plaça de garatge o finca rústica, recorda, el 10 d'octubre finalitza el període de pagament voluntari de l'impost sobre béns immobles i altres tributs municipals. Pots domiciliar el pagament fins al 26 de setembre o bé pagar amb targeta o Bizum en la nostra web, en Caixers, en les oficines de Suma i de Correus o telefonant al 965-292-000. Suma, gestió tributària. I acabem el nostre mosaic de avui dimecres amb qui? Doncs amb Alberto Calatayud. Hola, què tal? Hola, què tal? Alberto Calatagamer, que ja el tenim amb nosaltres. Hombre. Ai, és que ho havia fet un poquet aixina. Ja era hora. Tenia unes ganes de tornar. Ja era hora, eh? Lo sabes de sobra. Lo sé de sobra. Estàs tot el rato, però ja puc tornar. ¿Cuándo empiezo? ¿Cuándo vuelvo? La gent supercontenta ara mateixa perquè ja està preparant-se los dineros para gastárselos en els videojocs. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Estic encantat. Radiante. De estar así una temporada més, com sempre. I bé, ha sigut un estiu ple de coses per a fer. La gent tampoc és que t'hagi trobat molt a faltar perquè t'ha vist en reportatges de TVA. Per això estic dient-ho, que hem tingut de tot. Hem tingut temps per a jugar i temps per a treballar. Perfecte, jo crec que la vida és això, no? Tindre temps per a jugar, bueno, però sempre en control, eh? No feu com Alberto, que està ahí com 30 hores jugant al dia. Alberto, què tal l'estiu? Què has fet? A què has jugat? Et conte, aquest estiu he estat jugant prou a la consola d'anterior generació de Nintendo, la Wii U. La Wii U, sí. Per què? Doncs mira, van reobrir els servidors que duien en manteniment des de fa un any pràcticament a causa d'un hackeig i doncs els van obrir, doncs hem jugat al Super Mario Maker, a l'Splatoon, al Paper Mario Color Splash, que el tenia pendent des del segon any d'universitat, o sigui, i me l'he acabat ara. I ara estic en Pikmin, que han eixit recentment els remasters dels jocs de la GameCube, així que penso que ha sigut un estiu prou fructífer en aquest aspecte. També ha fet una marató de la saga New Super Mario Bros, perquè ve el nou Mario Wonder. Ha sigut un estiu fructífer, podríem dir, sí. Espera, Alberto, perquè dius en la universitat, que igual la gent, com el veu molt jove, diu, este xic en algun moment estudiarà a la universitat. Tres anys d'això. És graduat en periodisme, Obre, Alberto. El que passa és que la seva especialitat és videojocs. Vale, ja ho hem dit. I es comencem el programa amb una notícia relacionada amb la Wii U, de fet. Què ha passat? Van reobrir els servidors aquest estiu, però ja han anunciat que, clar, com estem aproximant-nos a la Switch 2, que ara parlarem d'això, sí. Ens tanquen els servidors. Tenim una foto, la primera foto del programa, que és el correu que ens ha arribat aquest matí i el comunicat terminación. Que han fet. Aviso de terminación. És una traducció de la pàgina japonesa. Ah, vale. Aleshores, vale. Està un poc ahí el Google Translator. Però bàsicament que en abril de 2024 sí. Ja no podrem jugar online des de Wii U ni Nintendo 3DS, així que a aprofitar ara, perquè ja no es podrà. Ara que venen qui vacances. Qui vulga jugar a l'Splatoon, al Mario Kart o al Mario Maker, ara és el moment. Ara és el moment perquè en abril ja s'ha acabat. Bueno, en abril tenim altres coses que fer, que venen festes, vale? Exacte. Ja està, fin. Este estiu també hem tingut molts esdeveniments sí. Relacionats amb els videojocs i és que també aquest estiu, concretament pràcticament hem tingut la Tokyo Game Show
i en agost hem tingut la Gamescom, vale? Així hem vist, així tenim els logos dels dos. Són realment són festivals on la gent pot anar a provar els jocs i tal, però sí que és cert que hi han conferències i anuncis també. Els principals, Little Nightmare 3, Killing Floor 3 i Hotel Barcelona, que és lo nou de Suda 51, que és un... Què és Hotel Barcelona? Pues és un joc que no té... És que, a veure, Suda 51 fa uns jocs amb un... són molt particulars. I quan dic molt particulars és que és molt difícil encasillar-los en què gènere, perquè este home fa el que vol. Vull dir, té una capacitat de crear coses que... Jo vull provar la seva saga de No More Heroes, perquè la veritat és que m'han parlat molt bé d'ella. És interessant. I bé, a banda d'això, hem rebut notícies de el remake de Persona 3. Vale, jo dic, vinga, va, del Dragon de Persona. Quest, Dragon Quest Monsters, Inazuma Eleven Victory Road, Like a Dragon Infinite Wealth, Alan Wake 2, Assassin's Creed Mirage, Tekken 8, Sonic Superstars i Sonic Frontiers, que aquesta setmana ha rebut una última actualització amb nou contingut que molt interessant, l'expansió de Cyberpunk. També vam tindre a finals d'agost un Super Mario Bros. Wonder Direct, on es van anunciar tots els potenciadors que tindrà el joc, les novetats respecte a la saga New Super Mario Bros. En té moltes? D'això parlarem d'ací dues setmanes, que és el joc, i parlarem més a fons. Vale. I també hem tingut un Nintendo Direct. Com va sempre, ser el 14 de setembre. Com això, sempre, en setembre hi ha un Nintendo Direct, de fet, un dia més tard que l'any passat, que va ser el 13, que va coincidir amb el muntatge de les festes d'Ivi. Doncs mira, enguany un dia després, on tenim per ací, no he dut vídeo perquè hi ha tanta cosa que no he pogut dur vídeo. Que ho llegim i ja està. Però sí que tenim una imatge amb el resum dels logos del que han anunciat. Tenim l'expansió de l'Splatoon 3, tenim un remake del Mario vs. Donkey Kong de Game Boy Advance, se'ns dona més informació de Super Mario RPG, del joc de Peach que ens desvelen el nom, Princess Peach Showtime, també ens ensenyen de nou Detective Pikachu El Regreso, el retorn de F-Zero amb un joc de Battle Royale 99 jugadors, ens donen una ullada a la Wave 6 del DLC de Mario Kart, Luigi's Mansion 2 HD es torna a mostrar, ens anuncien una remasterització de la trilogia original de Tomb Raider de la Play 1. Tindrà èxit, Remake de Another Code, un joc de DS i un joc de Wii, de puzzles, una aventura gràfica que prou de nitro que retorna. El nou mapa de Among Us i... Encara has jugat a l'Among Us? Sí, sí, jo aquest estiu de fet també. Mira, una altra de les coses que he fet ha sigut fer partidetes d'Among Us amb els meus amics, que feia prou de temps que no jugava. Saps que no he jugat mai? No? No he jugat mai. De veritat, jo, mira, la primera vegada que vaig jugar va ser en 2021 i de debò que ho recomano moltíssim. Per què? A veure... Perquè és molt divertit, simplement és que pareix... Un dia juguem des de la tele. Pareix correcte. Pareix una boberia, però és increïble, de veritat, es passa molt bé. I també et frustres molt quan t'acusen i no eres tu l'impostor. Vale. Bueno, pues quedem, Quedem. I també ens van anunciar Unicorn Overlord, un nou joc d'Atlus, els creadors de Shin Megami Tensei Persona, que, bueno, té ahí... Eixe component RPG d'allí del Japó. I després Sony també, PlayStation, va fer un State of Play on ens va... També el mateix dia. Sí, el mateix dia, de fet. Un poquito competició. Sí, un al migdia i l'altre per la nit. Detalls de l'Spider-Man 2. Que guai. Data de llançament del Final Fantasy VII Rebirth, Ghost Runner 2, el DLC de Tales of Arise, Beyond of the Dawn, el joc d'Avatar, este que venim comentant també per ací, Frontiers of Pandora, i el DLC de Resident Evil 4 que va eixir la setmana passada, Separate Ways. Què tal? Com ha funcionat? Pues la veritat és que la gent està prou contenta, vull dir, i a més és un contingut que també venia ja en el joc original, vull dir. Això ha sigut tot el que hem tingut en quant a esdeveniments, la veritat. Presentacions a punta pala. Sí. És que estiu és una època de pocs llançaments i molt d'anunci. Els llançaments venen ara en la campanya nadalenca. Vas a tindre faena, Tindrem faena.
Bé, i ara passem a parlar un poquet. A ver. Tu tens una secció de cine. Jo tinc una secció de cine, però des de crec fa que... ja molts anys. Crec que no heu parlat d'una de les pel·lícules d'animació... Però perquè jo estava esperant que vingueres tu a destripar-me un poquet. Una de les pel·lícules d'animació més importants de l'any, la qual aprofita que aquest estiu, en agost, a finals, es va llançar l'edició física en DVD i Blu-ray. Per a... Estàs parlant-me de La Patrulla Canina? No, no, aquesta pel·lícula no. No, arriba ara. Estic parlant de la pel·lícula de Super Mario, que de fet ara ens enfocaran... Oh! Bueno, això són em portes el tràiler i tot? Això són els tràilers de la pel·lícula que ja hem vist mil vegades. No puc portar-te la pel·lícula. No, evidentment. No, vull... no, pirateo no, eh? Pirateo evidentment. No. Pirateo no. Així sempre es paguen les coses i juguem en hardware original. A gastar-se en les cuques, que jo també pague molts diners, de les plataformes, però ho veureu tot, eh? Que consta en acta també. Menos Filmin, que espere que algun dia em regale la subscripció. Bé, Super Mario Bros. La pel·lícula és, jo m'he descrit així, no és la millor pel·lícula animada de l'any, però és la millor adaptació mai sí. abans creada d'un videojoc al cinema. Per què? Doncs perquè, com bé sabem, el cinema i els videojocs tenen diferències. Els videojocs, encara que la trama pues, pot ser un element important, al final l'element principal és la jugabilitat, perquè és això, els videojocs. I al cinema, doncs no. Entre altres coses, doncs podem parlar dels actors, podem parlar dels efectes especials, però la trama jo crec que al cinema és superimportant, no? Bé, doncs què és el que passa? Que Super Mario Bros. La pel·lícula peca un poquet de tindre una trama un poc coixa. I és un poc el problema de que, diguem, que com a pel·lícula no podem dir que siga, vamos, el no va más. El no va más. Sí. És una pel·lícula disfrutable, evidentment, és una pel·lícula per a tots els públics, molt disfrutable. És per a amants de Super Mario és... o s'enfadaran? Eixa és la cosa, aquesta pel·lícula és per als amants de Super Mario sí. perquè presenta moltes referències, ara parlarem. Primer, compte un poquet de la trama. La trama és bàsicament d'Origins, on Mario i Luigi estan obrint una empresa de lampisteria a Brooklyn i bueno, intentant ahí treballar, una canonada al fons de les clavegueres de Brooklyn els absorbeix fins al regne dels fongs. No recordo ara mateix si el doblatge català diu regne dels fongs, però... Al reino champiñón. Al champiñón, ja està. El cas, Luigi és capturat per Bowser, el rei de los Koopas, sí. que pretén fer-se amb el regne, i Mario aúna forces amb la princesa Peach per a salvar tant el seu germà com el regne. Una premissa que molta gent diu, no, és que la princesa Peach... Anava a dir-te-ho. L'han empoderada, això tal, perquè els videojocs sempre la capturen? No, a veure, no exactament, perquè sí que és cert que hi ha un joc a Nintendo DS on la princesa Peach és la protagonista. I de crec fet, que ho vam comentar. I de fet salva Super Mario, o sigui, sí, ho vam comentar amb els trailers, i és això, no? Vull dir, és la faceta de Peach que molta gent no coneix, però que no és la típica princesa indefensa i mai ho ha sigut realment. El que passa que, com a molts jocs, sí que és cert que és Bowser el que la sequestra, entonces veiem aquesta faceta de Peach més empoderada, no? Veiem també una relació entre Mario i Luigi, aquest amor fraternal entre germans, que com els dos estarien predispostos a fer el que siga per salvar l'un a l'altre, que és... increïble, se te trenca el coret de veure-ho. També veiem un Donkey Kong molt graciós que, bé, jo crec que és, al ser una pel·lícula d'Illumination, crec que Donkey Kong podria ser eixe, no tan, vull dir, això és una exageració, perquè no arriba a ser els Minions, però sí que és el personatge graciós de la pel·lícula. Clar, no va dir-te-ho, són els mateixos que van fer, els Minions, Gru... Sí, però no arriba d'això, la veritat és que la pel·lícula no agafa, jo que sé, per exemple, xistes de pets, que és una cosa molt estereotipada en les pel·lícules per a xiquets. La veritat és que està molt bé en aquest aspecte. Però el millor de la pel·lícula, sens cap dubte, són les referències. Referències com, per exemple, que veiem per exemple a Kamek disfressat de Princesa Peach, una cosa que veiem a la saga New Super Mario Bros. Un munt de referències als jocs clàssics. Més d'una referència per minut. És una barbaritat.
Que jo, de fet, fins que no vaig veure en YouTube vídeos que deien recopilació de referències, i jo no... Easter eggs. I mira que vaig anar al cinema a veure-la 4 vegades, eh? Jo què sol, dius? Jo sol és el dia d'estreno, perquè, clar, recordem que aquesta pel·lícula no la vaig comentar així perquè jo estava per ahí en busca d'experiències i... Però, Alberto, i clar, ara et contaràs les experiències. I clar, clar, vam tindre un paronet de 3 mesos i vaig ser la pel·lícula ahir. Pues, pel mateix motiu que no vaig comentar així, tampoc vaig poder anar a veure-la al cine amb els meus amics del poble. Mi gozo en un pozo. Aleshores... banda sonora. La banda sonora és també un punt clau a l'hora de les referències. Per què? Doncs perquè el compositor Brian Tyler és un artista. El bueno de Brian. És insuperable. Existeixen infinitat de remescles dels temes principals i els temes atlètic de Super Mario Bros. 1, Super Mario Bros. 3 i Super Mario World, barrejats amb arranjaments musicals de nivells underground, Super Mario 3D World, inclús Capitán Toad tenim per ahí també. És bestial. Que guai. És bestial com també el tema, bueno, ahí tenim el que Dude Week és l'edició metàl·lica limitada, que la tenim així de la peli. De la peli. I bé, ara me l'enduc jo a casa i efectivament, se'ns acabó. I se la veu sencera amb la seva filla. Claro. A més, també tenim el tema original, el tema principal de la pel·lícula, que és el que, diguem, sona en diferents escenes i va canviant d'harmonia i tonalitat segons l'escena, no? Més trista, més èpica... Doncs va ser confeccionada de tal forma que es van escollir els compassos i les notes per a que a l'escoltar-la donarà sensacions d'estar escoltant una cançó d'un videojoc retro. És impressionant el treball que han fet amb aquesta banda sonora, a més també comptem amb el tema Peaches, que és una cançó que Jack Black, l'actor de veu anglès de Bowser, li dedica a Peach. Va ser idea seua completament, una brutalitat de tema. I tampoc falten les cançons de cultura popular com Take On Me o Thunderstruck, que si bé a les escenes queden molt bé, és cert que se sap que han llevat cançons originals. Uh-huh. Que, per exemple, hi havia un remix de cançó de Donkey Kong que era molt bo, que està al CD de la banda sonora, que l'escolteu a Spotify si voleu. Que aquestes cançons es van retirar de la pel·lícula, però es van fer un poc una pena. I ja dic, la pel·lícula, a pesar de ser molt apressurada, a pesar de ser una trama simple, pense que és molt bona pel·lícula. I sobretot per als amants de Super Mario, després d'aixer live action que va haver en el 93, que va ser un desastre. La recomanem a la gent. Ara la podem veure ara, que també ve el 9 d'octubre. I la pronte, millor té... pronte la ficaran en plataformes digitals, segurament. Jo espero que sí. Ahí estarem també mirant-la. Miromar Floristería. Todo tipo de arreglos florales. Te esperamos en calle Salvador 9 en Ibi. Llama al 966-551-996 y contacta con nosotros. Miromar Floristería, en Ibi. Inmobiliaria Inmoin. Intermediación inmobiliaria, gestión y trámite de documentación en la venta y alquiler de inmuebles. Inmobiliaria Inmoin, en calle Reyes Católicos 5 de Ibi. Cristalería García Mira, desde 1984. Barandilla y pavimentos de vidrio. Cerramientos de grandes dimensiones, carpintería de PVC de Zeunink. Servicio de alquiler de robot cristalero. Mamparas de baño y decoración de interior. La luna se amaga y el sol comienza a ir. Pero tú no trabajas en eso, ¿no? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissin cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Inmobiliaria Inmoin. Intermediación inmobiliaria, gestión y trámite de documentación en la venta y alquiler de inmuebles. Inmobiliaria Inmoin, en calle Reyes Católicos 5 de Ibi. ¡Felices fiestas!
En Albero ponemos a tu disposición nuestro nuevo servicio de almacenaje, adaptándonos completamente a tus necesidades con nuestras tarifas por palet y día. Añade metros a tu negocio sin ningún esfuerzo. Olvídate de gastos fijos, dispón de la mercancía cuando la necesites y deja atrás la falta de espacio. Además, puedes contar con nuestra flota de transporte con más de 40 años de experiencia por toda Europa. Llama al 96 556 4102 e infórmate. Albero, te ayudamos a crecer. Jo és sa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. TVA pone a su disposición todos los medios técnicos y humanos para hacer que tu negocio crezca. Solo hace falta que tengas la idea. Del resto nos encargamos nosotros. Llega a más personas con la mejor plataforma para promocionarte en nuestra zona. Líderes de audiencia en la comarca. Menciones publicitarias, microespacios, patrocinio de programas, fiestas. Anúnciate con nosotros. IBI Motorwagen, venta de vehículos. Nuestro servicio de venta incluye tanto vehículos nuevos de SEAT, Audi, Volkswagen, Skoda, Hyundai y BMW, como kilómetros cero y vehículos usados de todas las marcas, revisados y garantizados. Visita también nuestro taller. Mecánica general, chapa y pintura, reparación de coches eléctricos. Nos encontrarás en Avenida de la Provincia 84, en IBI. ¡Te esperamos! Restaurante Tiro de Pichón, especializados en arroces, gazpachos, carnes a la brasa y pescados a la sal. Disponemos de parque infantil y terraza de verano con piscina. Nos encontrará dentro del complejo Tiro de Pichón entre Alcoy y Cocentaina. Restaurante Tiro de Pichón, el mejor lugar para disfrutar del mejor sabor. Transportes Albero, distribución de gasóleos A, B y C a domicilio. Gasóleos calefacción, servicio para empresas y particulares. Carburantes de calidad al mejor precio. Sistemas de medición de última generación y perfectamente calibrados. Llámanos al 96-655-6001. Este invierno, el mejor calor te lo ofrece Albero. Comentem ara videojocs Starfield, ràpidament. Starfield és un RPG d'acció d'ambientació espacial que bàsicament la premissa és que pots explorar el món obert, més de 1.000 planetes on poder anar, estacions espacials, 20 anys després de la guerra de les colònies unides i el col·lectiu Freestar gaudeixen d'una pau un poc incòmoda i el jugador assumeix el paper d'un miner espacial que treballa per a l'empresa Argos Extractors, que ha rebut l'encàrrec de l'enigmàtica Constellation de localitzar un artefacte amb estranys efectes gravitatoris enterrat sota la Terra. A quin planeta aniries tu, si pogueres? És que això és molt lliure. És un... No, però tu, si tingueres una nau espacial... Jo crec que me quedo en la Terra. Jo aniria a Saturn, no sé per què. Per lo menos a volar al voltant. Per els anells, no? Sí. Com és un joc que ha eixit al llarg d'aquest estiu, he recopilat comentaris, feedbacks de la comunitat. Sí. Per exemple, que diuen que el joc és una mica lent a l'hora d'avançar en la trama, però que sí que és cert que tenim multitud de missions principals i secundàries i no es noten torpes. Això és interessant per al videojoc. El combat presenta una IA un tant especialeta, vull dir, no és la millor del món, però una dificultat prou acceptable. El joc gràficament és preciós, es veu brutal. Estava mirant en el tràiler, que no l'havia vist, és espectacular. Recordem que pots confeccionar el teu avatar al teu gust, també pots confeccionar naus al teu gust i construir-les. I l'exploració és molt entretinguda, amb una generació procedural molt ben aconseguida. Pegues
doncs, que es va crear massa hype sobre aquest joc per tot el que acaba de comentar. I és que el món obert realment no és tan obert, ¿vale? Perquè tu no pots anar... Sí, supostament, però com que la gent es va fer molt de fum, ¿vale? Perquè tu no pots anar d'un planeta a un altre nadant per l'espai. En teoria, tu pots, però en el moment en què arribes, no. Vull dir, realment tu has d'agafar la nau. O sigui, tu pots anar, si vols, eixir-te'n de la nau i anar caminant fins al planeta, però no podràs aterrissar en el planeta. Vull dir, ahir n'hi ha un temps de càrrega, per així anar a dir-ho, perquè m'entengues, que és necessari. O sigui, no és un, és un món obert, però no és tan obert, un poquito de... I això com que va causar un poc de controvèrsia, però... I que alguns planetes també es senten un poc buits, que no troben res. Ara vull dir-te, vull dir, en la vida real realment també n'hi ha planetes que no hi ha res. Però, no ho sabem, també. Però entenc que en un videojoc una persona que vol explorar multitud de planetes i trobar que està buit i perdre, jo que sé, un matí explorant per no trobar res, pues, pot ser frustrant. Clar. Bé, després també vas Baldur's a parlar-me del Baldur's Gate. És l'altre llançament fort d'aquest estiu. És un joc de rol basat en el sistema de joc de Dragones i Mazmorras. Ah? Jo no estic massa familiaritzat. No saps la cançó. No, però no és la cançó. Bueno, a veure, no. És el joc de taula. Ja, que... però és que després també hi havia una sèrie que pues, la gent de la meva edat se la sap. Bé, està basat, de fet, mecànicament en la quinta entrega de Dragones i Mazmorras, aquesta jugabilitat d'aquest joc. Vale, però està superguai la imatge, no? Els jugadors també poden crear un personatge, també molt, vull dir, confeccionar-lo al seu gust. Generar per explorar la història del joc i també hi ha un mode online on els personatges poden formar equip en línia amb altres jugadors i és un món obert de nou on està ple de vida i trobarem tota mena d'ocurrències que si no explorem i vagabundegem pel món ens perdrem tot el que pot oferir-nos aquest joc. El joc està ambientat a l'any 1492, més de 120 anys després dels esdeveniments del joc anterior i mesos després dels esdeveniments de Dungeons & Dragons 5, el que comenta que agafa la jugabilitat, presenta una trama ramificada. Aleshores, no puc dir-te de què va exactament, perquè hi ha moltes variants d'històries i això també és una cosa impressionant. Aquestes, els dos que hem parlat avui, Starfield, Baldur's Gate, candidats a GOTY, junt a l'Spider-Man que és la setmana que ve, junt... Ah, el Zelda, per supost. Quan s'entreguen els premis? El Resident Evil 4 i tal volta el Mario Wonder. Els premis en desembre, que segurament parlarem així també. Bé, hi ha conjurs, atacs i opcions per avorrir a l'hora de combatir per torns, com en el joc de taula, i tirades d'iniciativa que decideixen qui comença, la capacitat de moviment... Una meravella, pareix ser. Aquest joc està a PlayStation 5 per ara i a Windows, així que bé, qui vulga i puga jugar-lo, adelante. Perquè... I que li agrada el tema, perquè és també molt concret. Pràcticament ningú m'ha dit ninguna cosa roïna, així que... Bueno, interessant. Ahí està, el recomanem també. I ara ràpidament sí, ràpidament, perquè ja s'estem quedant sense temps. I l'havia fet breu, perquè jo sabia que això anava a passar. Super Mario World és... Bueno, anem a la secció retro de la secció de videojocs. Exacte. Vale. Super Mario World és el que encapçala la secció retro de Super Mario, vas a cansar-te. Perquè... No, jo no me canso. Perquè Nintendo ha decidit traure 20.000 jocs de la franquícia ara, així que bé. Super Mario World esta setmana que ve la saga New Super Mario Bros. I la següent... Bueno, la gent no va cansar-se? No. És un poc, per així dir-ho, la evolució. A Mario Wonder, que l'anirem veient cada setmana en aquest programa. Ahí tenim la caixa. M'encanta. Per què en Japó es va conèixer com a Super Mario Bros. 4, que és l'evolució lògica després del 3, del... Sí. No sé per què així, en Europa i en Amèrica, World. Bueno, no sé, tema màrqueting, publicitat, ni idea. Bé, va ser un dels primers jocs en arribar a la nova consola de 16 bits de Nintendo, la Super Nintendo, la SNES, Super Nintendo Entertainment System, Super Famicom, té molts noms. Que llarg! Per què? Doncs perquè Sega havia arribat amb la Drive dos anys abans i volien competir. Presenta moltes novetats jugables i és considerat un dels clàssics 2D plataformers més importants. Això són els potenciadors, les noves mecàniques. Ah. El primer és el spin, el salt rotatori, que et permetia realitzar girs en l'aire i sota enemics i, a més, si eres gran, podies trencar blocs, com estem veient a la imatge.
Al costat tenim la capa. La capa és un element crucial perquè era un element que no simplement per volar tenies que pulsar-la i ja està, tenies que aprofitar les físiques del joc per saber elevar-te i saber, vull dir, podies volar, però tenia certa dificultat a controlar la tècnica, tenies que aprofitar les físiques del joc, de quan caia la capa per a tornar a flotar, i així hi havia seccions del joc que tenies que passar la capa i era crucial. El Mario Globus està inflat amb aire i bàsicament doncs pots flotar així, com vull dir, tu anaves pulsant la i es menejava cap on mirava, això tenia les seues seccions un poc d'ahí. Seria complicat. I per últim, Yoshi, que va arribar per primera vegada en aquest joc, és l'element central. Ah, sí? És l'element central del joc. Saps que estava de sempre? No, va arribar en aquest joc, segons Miyamoto, el creador de Super Mario, en jocs anteriors la limitació de la consola anterior no permetia muntures. Així arriba per això. Bé, doncs Yoshi és l'element central, pot menjar fruites i enemics, això a canvi de traure ous amb potenciadors, com que de fet també tenim la flor de foc, la superestrella, vull dir, els clàssics també estan així. I el joc transcorre a l'illa de Yoshi, és l'element central, per què? Doncs perquè Bowser, ahí tenim el mapa de fet de l'illa de Yoshi, Bowser pretén fer-se amb aquest món i nosaltres hem d'ajudar els Yoshis a salvar-se. Tenim els Koopalings que regressen de Super Mario Bros. 3, els fills no canònics de Bowser, no canònics perquè bueno, abans ho eren i ara ja no, és un poc raro. És un món obert, no és, vale? Veiem ahí que està el món sencer. 96 nivells, 96 eixides, component un poc de buscar eixides secretes per descobrir aquestes xicotetes zones, no? El joc anterior presentava mons separats per temàtiques, el Super Mario Bros. 3, un desert, un... Així, món on està tot. I trobem, de fet, entorns molt característics. Quantes hores de jugabilitat? Per què dius? No era... Super Mario World, a dia d'avui, és un joc molt disfrutable, no és sent antic. I la veritat és que és dificultós pel fet de que, bé, antigament els videojocs tenien eixa dificultat perquè en aquell moment eren així. I jo pense que, perquè jo no l'he jugat, he de ser sincer, i vull fer-ho, jo pense que a mi 15 hores, perquè jo sóc un poquet manco. Nous entorns com el bosc. Si tornem a veure aquesta imatge... Pongámosla. Podíem veure, per exemple, la illa de xocolata, sí. El bosc perdut, moltes zones icòniques que estan en aquest joc, el món estrella amb nivells superdifícils que també servia com a warp zone per anar a les altres zones, com a atajos, per així dir-ho. Sí, sí. Adió. Atajo. Atajo. Vinga, va, primer xiste de la temporada, Alberto. Introduïen les mansions, les cases fantasma, que presentaven aquest element de puzzle de ja no és anar del principi al final del nivell, sinó que ja cert puzzle. Això es conserva en els Mario 2D actuals, inclús en els 3D. Van néixer així també. La revolució que van suposar també els nivells de cova, els underground, que també són típics en els Mario, així suposen una revolució per la quantitat de coses que hi ha, i els de castell el mateix. I és que trobem mecàniques com els bloques on-off, que pulsant un bloc s'activen, i això juga un poc en diferents camins, plataformes que es desplacen, els rails... Hi ha moltes coses que s'implementen així, que es queden a la saga. És un joc molt important i molt transcendental, i la veritat és que no sé per què no l'he jugat encara. Bueno, pues jugalo. Alberto, la setmana que ve seguim amb més cosetes. La setmana que ve està pleneta. La que ve també, octubre és un mes que jo no sé com s'han posat d'acord totes les empreses de videojocs en llançar-ho tot en octubre. L'any passat va passar una cosa semblant, però enguany és que és brutal, així que sí, no parem. No parem. La setmana que ve, per cert, recordem que sols tindrem Mosaic dimecres perquè tenim una setmana complicada, després també estarem preparant el directe del Trail Solidari, o sigui que dimecres tenim ahí Mosaic de les comarques, actualitzarem una miqueta totes les coses relacionades amb el món dels videojocs de la mà d'Alberto Calata Gamer. Gràcies per estar amb nosaltres. Jo, com sempre, encantat de vindre així a
BBVA a compartir aquesta cultura que és meravellosa. Que és meravellosa. Ale, a jugar molt, eh? A jugar Ale, molt. A jugar. Nosaltres acabem amb ell el mosaic de les comarques d'avui i demà tenim més temes a 7 BBVA.